37è concurs de teatre Vila de Mislata. 7 obres que volen conquerir els Vila i volen conquerir-te a tu. No et perdis el teatre no professional valencià i en valencià que t'ofereixen companyies procedents de tot el nostre territori autonòmic. Jurat integrat per persones expertes en diversos àmbits de les arts escèniques valencianes. Una reflexió sobre les motivacions que mouen un individu o individua a ser president o presidenta del seu país. Una responsabilitat que la majoria de ciutadans de ben segur defugiríem en l'espectacle de cloenda. Incondicional, com tu, que cada any dona suport a esta proposta.